per als que tenen present cada detall, per als que cada segon compta, per als que es prometen un per sempre, per als que vindran, per als que ja han arribat, per als que ens fan volar molt alt, per als que segueixen enamorant-se cada dia, per als que volen compartir cada moment, per als que ens dediquen els millors somriures, per als que saben que darrere una joia hi ha un record etern. Per a tu, Rosic Joieria. 50 anys de moments brillants.